José Luis Perales, Edurne i la Nova Trinca actuaran a la Festa Major de Terrassa d'enguany. S'afegiran al protagonisme que tindran els artistes i grups locals. L'Ajuntament ha tancat una programació amb prop d'un centenar d'actuacions de diferents estils musicals. La SECOT tracta a fons la seguretat tècnica a les empreses. La patronal reuneix experts amb tres ponències i la presència de gremis i associacions del sector. El director general de la policia, Albert Batlle, ha inaugurat la jornada i ha afirmat que és cabdal tenir les empreses ben protegides per poder tenir un país competitiu. En esports, us explicarem que neix la Lliga BBVA de Hockey Plus per a la normalització de l'hoquei discapacitat. A la competició, que arrencarà la temporada 2015-2017, hi participaran entre 120 i 150 jugadors de 12 centres especials de treball de diferents fundacions, juntament amb els principals clubs catalans del món de l'hoquei. Minyons de Terrassa llança una campanya per ser referent a nivell nacional. Volen donar a conèixer la colla no només a Terrassa, sinó també al Vallès i arreu del país. La iniciativa suposa un pas endavant del lema Som la colla i utilitza imatges icòniques per a tots els catalans. Què tal? Bona nit, benvinguts. El cantautor de Cuenca, José Luis Perales, la cantant Edurne i el grup La Nova Trinca actuaran a la Festa Major de Terrassa d'enguany. S'afegiran al protagonisme que tindran els artistes i grups locals. L'Ajuntament ja ha tancat una programació amb prop d'un centenar d'actuacions de diferents estils musicals per a tots els gustos. José Luis Perales, Edurne, La Nova Trinca i La Salseta del Poble Sec actuaran a Terrassa per Festa Major. S'afegiran al protagonisme que tindran aquest any els artistes i grups locals. L'Ajuntament ha tancat una programació amb prop d'un centenar d'actuacions de diferents estils musicals destinades a tot tipus de públic. A la plaça Nova tindran lloc alguns dels concerts més destacats. José Luis Perales hi presentarà dissabte el seu últim treball, Calma. Divendres s'hi farà la nit de gospel, mentre que diumenge serà el torn dels terrassencs Doctor Prats. Pel que fa al parc dels catalans, la cantant Edurne portarà dissabte les cançons del seu darrer àlbum d'estudi, Adrenalina, i diumenge arribarà un to més festiu amb la música de La Nova Trinca. Divendres hi actuaran els terrassencs Sense Sal amb el seu nou disc, Crida en mi. A la plaça Vella, el ritme el posaran dissabte els membres de la Salseta del Poble Sec. L'energia serà també protagonista divendres amb Marina, Babyface and the Beetroots, i diumenge aquest mateix espai serà l'escenari de les actuacions d'artistes com la terrassenca Gemma Humet, The Soul Beams o els The Excitements. A la plaça Vella també es podrà gaudir de les actuacions del Cor Montserrat i de la banda de Terrassa. Pel que fa al Raval de Montserrat, acollirà actuacions de diferents formats com l'Orquestra de Cambra Terrassa 48 i els Amics de l'Òpera i la Sarsuela de Terrassa. Un altre espai amb presència musical serà la Casa Alegre de Sagrera, on es podrà gaudir de la música de Gospelins, la Societat Coral Joventut Terrassenca, Massa Coral i la Coral Nova Egara. També serà aquí on el cantautor terrassenc Miquel Pujador, acompanyat de Joan Pera, presentarà el seu treball Poemes de Capçalera. A tota aquesta oferta cal sumar-hi la programació musical d'espais com la plaça Didó, el Vapor Ventalló o el Jove, que un cop més es reservaran l'oferta musical més punyent i innovadora. La patronal SECOT ha organitzat una jornada per analitzar la seguretat tècnica a les empreses. Tres petites sessions amb tres ponències d'experts, gremis i associacions del sector han servit per tractar qüestions com la seguretat tecnològica o les ciutats intel·ligents. La SECOT ha dedicat tot un matí a tractar a fons la seguretat tècnica a les empreses. Ho ha fet en un format de tres petites sessions amb tres ponències cadascuna i amb la participació d'experts, gremis i associacions del sector. La jornada l'ha inaugurat el director general de la policia, Albert Batlle, que considera cabdal tenir les empreses ben protegides per poder tenir un país competitiu. Per això és tan important que les institucions públiques que vetllem per la seguretat fem possible un context adequat perquè l'economia es desenvolupi de forma satisfactòria. I aquests esforços s'han de dirigir de forma molt particular a un dels reptes principals, la ciberseguretat, que ha esdevingut en els darrers anys un aspecte essencial quan parlem de les noves amenaces a les que hem de fer front. En la primera taula s'ha tractat la seguretat i la responsabilitat jurídica de les empreses. Hi han participat l'intendent major de la policia municipal, Antoni Flores, l'advocada Lídia Closa i el soci de Límit, Xavi Martín. Problemàtiques patrimonials hi continuen, però van a la baixa, compta amb les noves tecnologies,
i sobretot que una mica introduir el concepte que la seguretat és de tots i introdueixin el concepte de la seguretat en tots els seus processos perquè tots sortirem guanyant. Que ens podem trobar amb que la persona amb que la responsabilitat per la comissió d'un delicte hi ha una persona que ha comès aquest delicte i que té responsabilitat penal, però a més ens podem trobar amb que la persona jurídica, la companyia en el si de la qual s'ha comès aquest delicte també té responsabilitat penal i ens podem trobar amb que l'administrador de la companyia també té responsabilitat penal. Un 44% de les empreses els hi ha passat algun delicte informàtic. Com deia l'intendent, no tothom ho denuncia, però sí que ha passat. Però tots nosaltres podem dir, a mi no em passarà. Bueno, jo crec que tothom, o sigui, per la meva experiència com a proveïdor i com que tinc clients, nosaltres hem tingut moltes intervencions amb clients. Les altres dues taules han anat sobre seguretat tecnològica i ciberseguretat i sobre desenvolupament de les ciutats intel·ligents. En aquesta darrera hi ha intervingut el segon tinent d'alcalde, Miquel Samper, el president del Gremi de la Construcció del Vallès, Toni Palet, i el de l'Associació Catalana de Corredories d'Assegurances, Paco Oia. Informació ara d'àmbit político-municipal. CUP, Terrassa en Comú i Esquerra Republicana Més han denunciat l'incompliment dels acords plenaris de l'Ajuntament. Posen l'exemple del ple de gener, on l'equip de govern va aprovar fer una diagnosi sobre seguretat i unes jornades participatives. L'oposició d'Esquerres, Terrassa en Comú, Esquerra Republicana i CUP denuncia incompliments d'acords plenaris i manca de criteri i de direcció política de l'equip de govern en matèria de seguretat. Concretament diuen que a la sessió del mes de gener, 23 dels 27 regidors, inclosos els socialistes, van aprovar fer una diagnosi integral de la seguretat a la ciutat en un termini de 3 mesos, obrir el Consell Municipal de Seguretat Ciutadana a la participació dels terrassencs i les terrassenques i organitzar jornades de debat on la ciutadania pugui aportar la seva opinió. El darrer Consell, celebrat dilluns, es va comprovar, diuen, que aquestes jornades participatives sobre models de seguretat no s'han fet i l'oposició no està satisfeta amb la resposta obtinguda sobre el per què no, la manca de pressupost. Entenem que si s'ha de fer una reserva pressupostària, l'haurem de fer i haurem de caminar cap endavant. El que no pot ser és que aprovem en el ple propostes de resolució que especifiquin uns acords i que després les pròpies persones que han aprovat aquesta proposta de resolució diguin que no hi ha pressupost per desenvolupar aquesta proposta. Aleshores, que no s'haguessin compromès en un ple a dur a terme aquesta proposta de resolució. Em sembla poc menys que escandalós que en el Consell de Seguretat es condicionés el compliment d'un acord de plenari a l'atorgament d'una ajuda per part de la Diputació, perquè això es va dir així, textualment. Hablemos qué tenemos que hacer, qué recursos se han de destinar y cómo se ha de gestionar el tema para poder plantearlo. En ese sentido no hay problema. Les tres formacions consideren que aquest debat ampli sobre seguretat hauria de ser previ a l'elaboració del pla director de la policia municipal perquè la seguretat, diuen, va més enllà de les forces policials. L'oposició diu també que el pla director que elabora l'equip de govern ja no passarà pel ple per a la seva aprovació i denuncia que en aquest document el GIE, el grup d'intervenció especial, canvia de nom però no desapareix. Nova concentració i minut de silenci aquest dimecres a la tarda contra la violència masclista al Raval de Montserrat davant de l'Ajuntament. És una mobilització que s'acostuma a fer cada dia 25 de mes i que serveix per recordar a totes les dones que pateixen violència de gènere. Està organitzada per la Comissió 8 de març sota el lema de Diguem no a la violència contra les dones. L'acte ha aplegat nombroses desenes de persones davant del consistori, entre elles la regidora de Polítiques de Gènere, Lluïsa Melgares. En la concentració s'ha llegit un manifest a càrrec d'Isabel Nós del col·lectiu Solidaritat Tens Nom de Dona. A banda de la condemna a les agressions comeses contra les dones, la concentració ha defensat la construcció d'una nova cultura més respectuosa i igualitària entre la ciutadania. El campionat de jocs esportius adaptats per a la gent gran de Terrassa se celebra a la nostra ciutat des de fa 21 anys. Una competició que va sorgir per fomentar les relacions entre centres i la pràctica esportiva entre aquest col·lectiu. Bitlles catalanes, el semàfor, la xarranca i cistella són algunes de les proves que disputen concretament una vuitantena d'atletes sèniors. En aquesta edició han participat usuaris d'11 centres de dia i residències.
Aquest dijous al migdia, la regidora de Gent Gran, Rosa Maria Rivera, ha lliurat els premis d'aquesta edició al Centre Cívic Municipal Montserrat Roig. Des d'un Más Barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte, l'única diferència és el seu preu. Estalvia comprant electrodomèstics de qualitat directament de fàbrica. Vine a conèixer la nostra botiga al carrer Almeria 157. A un Más Barato. Si pagues més pel mateix, és perquè vols. A un Más Barato patrocina els esports. Neix la Lliga BBVA de Hockey Plus per a la normalització de l'hoquei discapacitat. A la competició, que arrencarà la temporada 2015-2016, hi participaran entre 120 i 150 jugadors de 12 centres especials de treball de diferents fundacions, juntament amb els principals clubs catalans del món de l'hoquei. La temporada 2016-2017 comptarà amb una lliga d'hoquei herba adreçada als esportistes amb discapacitat intel·lectual i regulada per la Federació Catalana d'Hoquei. Aquest projecte d'inclusió social en el món de l'esport s'anomena Lliga BBVA Hockey Plus i s'ha presentat aquest dijous a Barcelona, impulsada pel grup BBVA, la Fundació FUPAR i la pròpia federació. A la competició hi participaran entre 120 i 150 jugadors de 12 centres especials de treball de diferents fundacions, juntament amb els principals clubs catalans del món de l'hoquei. En el cas de Terrassa, FUPAR treballa amb el Club Egara, l'Escola Leura amb l'Atlètic i Prodis amb el Club Deportiu Terrassa. La resta de clubs participants són el Polo, el Futbol Club Barcelona, l'Iluro, el Júnior i el Catalonia. L'objectiu és que aquest col·lectiu, que habitualment juga a l'esport de les TIC, tingui una lliga organitzada com qualsevol altra categoria, amb una fase regular, play-off pel títol i amb els mateixos drets i deures que qualsevol altre jugador. Es tracta de que els nanos juguin a hoquei en un entorn normalitzat del que fem normalment a la federació i del que organitzem normalment a la federació, és a dir, dintre dels clubs, en horaris de club i com una activitat més del club. Això fins ara es venia desenvolupant a partir de trobades que es venien fent bimensualment, trimestralment. Al final de l'any veníem a fer 3 o 4 concentracions amb tornejos que es feien d'una manera no organitzada o no coordinada. Jo penso que estem davant d'un projecte fantàstic, un projecte innovador, diferent. Si mirem a Europa, doncs em sembla que jo diria que em sembla que va ser el Jordi Lobo amb tot aquest projecte, doncs probablement és el lloc on més ha crescut, probablement és on vam començar i on més s'ha avançat. No? Els clubs cediran l'espai per l'entrenament d'aquests jugadors amb l'objectiu que aquestes sessions siguin compartides amb la resta dels equips d'aquella entitat, incloent-hi partits, clínics de tecnificació i actes de la secció del propi club. La presentació en societat de la Lliga BBVA Hockey Plus tindrà lloc el 4 de juny amb una gran festa participativa al Club Egara. Paula Leitón ha entrat a la preselecció de waterpolo femení per als Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. La boia del Club Natació Terrassa forma part de la llista de 17 jugadores confeccionada per Miqui Oca. La selecció s'exercitarà al CAR de Sant Cugat a partir del 31 de maig. La gran absència a la convocatòria és Jennifer Pareja. La waterpolista del Club Natació Terrassa, Paula Leitón, està convocada a la preselecció de la selecció espanyola absoluta per participar als Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. La llista elaborada per Miqui Oca està formada per 17 jugadores que s'exercitaran entre el 31 de maig i el 4 de juny al CAR de Sant Cugat. Leitón, amb només 16 anys, és la jugadora més jove entre les escollides. Des que va ser convocada per jugar contra Grècia el passat mes de març en partit de la Lliga Mundial, la garenca està present en totes les cites que ha afrontat el combinat estatal, incloent el preolímpic, on es va aconseguir la classificació per a Rio. Miqui Oca vol doblar cada posició per la cita olímpica i la jugadora del Club Natació Terrassa té molts números de formar amb Maika García la parella de boies de l'equip. Hay jugadoras que están jóvenes, que están creciendo muy bien, que están asumiendo mucha responsabilidad, que están rindiendo muy bien y de mucha calidad,
y que merecen estar ahí. La gran sorpresa de esta convocatoria, pero, ha estat l'absència de la jugadora del Club Natació Sabadell, Jennifer Pareja. El seleccionador ha decidit prescindir de la fins ara capitana de l'equip, que era fixa al combinat nacional feia 13 anys, contribuint en els darrers èxits de la selecció. Evidentemente es una decisión que me ha costado muchísimo tomar y que bajo ningún concepto quería tomar. Que yo he tratado siempre, me hubiese gustado siempre que las cosas hubiesen sido de otra manera, pero bueno, al final hay que tomar una decisión. Hay que tomar una decisión y hay que decidir si pones por delante el interés personal o el interés del grupo, y poniendo el interés del grupo por delante, he tenido que tomar esta decisión. D'aquesta llista de 17 jugadores en sortiran les 13 que formaran la convocatòria definitiva per a Rio de Janeiro. No deixem el Club Natació Terrassa, però parlem ara de la seva secció de bàsquet, concretament de la final a 4 de la Primera Catalana, que disputarà el sènior femení aquest proper cap de setmana. El pavelló municipal de Tordera, el Maresme, serà la seu d'aquesta fase final de la competició. El conjunt de Vicente Gómez, com a segon del grup primer, s'enfrontarà amb el primer classificat de l'altre grup, el Viladecans. Aquesta primera semifinal serà dissabte a les 4 de la tarda. Posteriorment es jugarà l'altra eliminatòria entre el gran favorit a fer-se amb el títol de Lliga, el Tordera, contra l'Igualada. Diumenge tindrà lloc la final i el partit pel tercer i quart lloc. Recordem que el Club Natació Terrassa, com a un dels 4 participants en aquesta final a 4, ja té assegurat l'ascens a la Copa Catalunya, la màxima categoria del bàsquet català. Així doncs, la temporada vinent es tornarà a viure el derbi local amb la Joventut Esportiva Terrassa. Aquesta final a 4 serà el comiat de Vicente Gómez de la banqueta del sènior femení, on en aquesta darrera etapa ha estat dirigint l'equip les últimes 2 campanyes. Un altre entrenador que no repetirà banqueta la pròxima temporada és Rafa Bermejo, el juvenil de la Lliga Nacional de la Unió de Futbol Base Jabaquí Terrassa. Aquest dijous el club ha comunicat que Bermejo no dirigirà l'equip degut als canvis organitzatius i estructurals per a la propera temporada. El seu substitut serà un home de la casa, Dani López, que aquesta temporada ha dirigit el juvenil preferent. El nou tècnic del primer equip, que porta 10 anys a l'entitat, compaginarà aquesta tasca amb la coordinació de l'etapa infantil i cadet del Jabaquí i la direcció tècnica del futbol base del centre parroquial Sant Cristòbal. Rafa Bermejo va arribar al desembre de 2014 per substituir José Alcaraz, amb l'objectiu de salvar l'equip del descens a la Lliga Nacional, un repte però que no es va poder aconseguir. Aquesta temporada la Junta Directiva s'havia proposat recuperar la categoria a la Divisió d'Honor, però una segona volta molt irregular dels de Bermejo ha acabat amb qualsevol opció d'ascens. El Submarí, el magazín matinal de la Ràdio Municipal de Terrassa, sortirà al carrer per viure les festes majors dels barris. El programa repassarà l'actualitat terrassenca i s'aproximarà a la realitat de cada barri parlant amb entitats i comerciants. Demà divendres es farà des del Mercat del Triomf. Amb la intenció de donar a conèixer la Ràdio Municipal de Terrassa i fer-la present als carrers de la ciutat, el programa El Submarí deixa els estudis centrals per visitar les festes majors de barri. Ho farà els divendres en el seu horari habitual, des d'ara i fins a finals de juliol, aprofitant l'arribada del bon temps. De dilluns a dijous continuarà les emissions d'11 a 1 des del carrer Colón. El magazín, presentat per Mariona Tomàs i Marc Casulleres, repassarà l'actualitat terrassenca i s'aproximarà a la realitat de cada barri, on, a banda de donar a conèixer els actes de les festes majors, també parlarà amb les entitats i promocionarà el comerç de la zona. El recorregut del Submarí comença aquest divendres 27 de maig al barri de Sant Pere. L'equip del programa comptarà en aquesta ocasió amb la col·laboració d'Oriol Carreras i s'instal·larà al Mercat del Triomf. El mes de juny el magazín visitarà les Arenes, Can Boada i Vallparadís. El juliol dedicarà el primer programa a la Festa Major de Terrassa i les 2 setmanes següents estarà present a la Cogullada i a Camparellada. El Submarí acabarà la temporada el 22 de juliol amb una festa a la piscina de Vallparadís. El programa es pot seguir de dilluns a divendres a la Ràdio Municipal de Terrassa, al 95.2 de l'FM i també a través d'internet. La colla castellera Minyons de Terrassa llença una campanya per a ser referent a nivell nacional. Volen donar a conèixer la colla no només a Terrassa, sinó també al Vallès i arreu del país. La iniciativa suposa un pas endavant del lema Som la colla i utilitza imatges icòniques per a tots els catalans.
Els Minyons de Terrassa volen tenir més projecció. Després d'haver aconseguit aixecar 5 castells de 10 en un any, els ànims estan alts i se senten capaços de tot. Per això posen en marxa una nova campanya de comunicació que vol donar a conèixer la colla no només a Terrassa, sinó també al Vallès i arreu del país. La iniciativa suposa un pas endavant del lema Som la colla, que van engegar l'any passat i utilitza imatges que són un referent per a tots els catalans. També volíem transmetre, doncs, el que nosaltres tenim una visió de nosaltres mateixos com una visió transgressora de la cultura catalana, no? Som una entitat de cultura popular catalana, però ens agrada que aquesta cultura sigui oberta, simpàtica, que pugui atreure, no? I per això doncs hem agafat aquests elements. La campanya l'ha tornat a dirigir un antic membre de la colla, l'Aleix Satorres, responsable de l'agència Evil Love. L'objectiu és clar, seguir creixent, omplint el pati d'assaig i les places castelleres, així com transmetre el sentiment de pertinença i la idea que la colla és cosa de tots. L'objectiu de la campanya és que més gent vingui aquí i senti part del món casteller, ja sigui a nivell dels Minyons o ja sigui en els castellers de Barcelona. Però el que volem fer una campanya que sigui una campanya quasi, per dir-ho d'una manera, de lideratge en aquest sentit, no? I que el que estiguem projectant sigui que el món casteller és una cosa que representa Catalunya, i més en un moment com ara, que tots units al final fem força per tirar endavant. No? Minyons de Terrassa posarà en marxa la campanya aquest cap de setmana i a les xarxes la setmana que ve. El vídeo es podrà veure a YouTube i cada setmana farà públic un dels 5 cartells que ha editat en diferents formats. La cantant i poeta terrassenca Núria Marín ha presentat aquest dimecres a la llibreria La Temerària el seu segon poemari. L'autora defineix El Umbral, més versos, llibres editat per Editorial Círculo Rojo, com un recull de les portes físiques, però també dels llindars metafòrics que les persones hem de passar en les diferents etapes de la vida i amb l'arribada de la mort. Alguns dels poemes es convertiran també en cançó. De fet, Núria Marín no descarta editar un nou disc amb aquest darrer treball. I és que Marín és integrant de la coral Tons i Sons i el Jazz Evening Trio. A l'Umbral, Más Versos Llibres dona continuïtat al primer poemari de Marín presentat el 2013. La regidora d'Educació, Rosa Maria Rivera, ha dirigit aquest matí la cantata Bruixes, amb música de Ricard Gimeno i lletra de Jesús Nieto. Rosa Maria Rivera és la directora musical d'aquesta cantata que es representa durant 3 dies i per 6è any consecutiu al Teatre Principal. Enguany hi participen 807 alumnes de primària de 15 escoles de la ciutat. L'argument de Bruixes té com a protagonistes en Miquel i la Maria. Es tracta d'una parella jove que es trasllada a un poble de Girona en busca d'un lloc idíl·lic per viure. Allà hi trobaran la senyora Magdalena, una bona dona que els ajudarà en tot i els farà comprendre que les bruixes mai no han marxat del poble. Amb imatges d'aquesta cantata, tanquem l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Bona nit.